I anem ara cap al Palau de la Música. Connectem amb Bea Rodríguez Pérez i Joan Navarro Martínez, que estan escoltant l'assaig de l'Orquestra Simfònica i Cor de la Filharmònica de Kharkiv, la segona ciutat més poblada d'Ucraïna. Actuen avui als 8 del vespre i Bea, es tracta d'un concert benèfic amb una llarga història al darrere. Doncs aquest és un concert benèfic que està organitzat pel Col·legi Notarial. Estem aquí tot just a l'assaig, perquè d'aquí a ben poca estona a les 8 començarà aquest concert, que té una llarga història, perquè s'hauria d'haver celebrat el 2020, no? I va arribar la pandèmia. I després la guerra. És a dir, que no s'ha pogut, diríem, estrenar fins ara, perquè a més el Yuri i jo volíem que s'estrenés per l'orquestra de Kharkiv, que és precisament a Ucraïna, i en principi era per recolzar l'entrada d'Ucraïna a la Unió Europea. Després ha passat tot el que ha passat i clar, hem tingut que esperar fins ara, però per fi ha arribat el dia. Clar, avui escoltarem a Beethoven, però també escoltarem una de les teves composicions. No ho sé si avui hi ha molts nervis, si és un dia d'aquells especialment, no ho sé, amb els sentiments a flor de pell. Jo crec que s'hauria que inventar una nova paraula. És a dir, no és que estigui nerviós, no és que estigui excitat, no és que estigui exaltat, és el següent, allò que et diuen, saps? El següent. I no tinc paraules per expressar precisament el que sento. És una gran emoció. Jo cada vegada que escolto aquests primers compassos em poso a plorar, perquè quan els vaig escriure realment jo m'imaginava el que ara sortirà en pantalla, que és el cementiri de Normandia, que hi ha més de 50.000 morts enterrats en allà. I a continuació les imatges del bombardeig de Dresde, que sense ser una bomba atòmica, un bombardeig per tant dels tradicionals, dels normals, va ocasionar també 50.000 morts. Clar, hem de dir que és una composició una mica que és una oda a Europa, no? I que va una mica des de la tragèdia fins a, no sé si l'exaltació del que és avui en dia la Unió Europea. Exacte, això es desenvolupa en 4 moviments. El primer moviment és precisament el Renaixement, que arranca des de la guerra. Si veiem en aquests moments la pantalla veuríem el cementiri, després el bombardeig. A continuació ve la consolidació d'aquesta Unió Europea i després ja vindrà el triomf i també la celebració, que és el quart moviment. Parlem una miqueta d'aquesta orquestra simfònica i cor de la Filharmònica de Kharkiv, perquè el fet que estiguin aquí també és una mica emocionant després de tot el que han hagut de viure, perquè en aquesta gira europea ells es retroben després d'aquesta guerra. Pensem que fins al mes de setembre Kharkiv estava en poder de Rússia, lògicament, i encara que alguns es van quedar a Kharkiv i van continuar mirant de guanyar-se la vida d'alguna forma, uns estaven refugiats, uns altres per motius polítics, per motius d'ideologia, van tindre que fugir, i ara que a partir del mes de setembre torna a estar precisament la ciutat, diríem, governada per els ucraïnesos, pròpiament és ara que es poden reunir, és ara que s'han pogut reunificar. I els estic mirant, perquè realment és emocionant aquests primers moments. Clar, a més és la primera vegada que tornen a reunir-se, com dèiem, i a més estan actuant aquí de forma desinteressada, no? Perquè aquest és un concert benèfic que precisament es donaran tots els beneficis per als refugiats o tota aquella gent, malauradament, que ha patit les conseqüències de la guerra a Ucraïna. Si aquí ningú cobra. És a dir, que tant els membres de l'orquestra com un servidor, per exemple, no cobrem, tot va destinat a la Creu Roja per les persones que han quedat desemparades per culpa de la guerra. I només per acabar, ets notari i ets compositor. Clar, això, no sé, no és tan habitual. No és habitual, el que passa que des de petit he estat
amb els dos puestos, és a dir, estudiant i fent música. Jo ara després, lògicament, hi ha hagut èpoques de la meva vida que he tingut que estudiar més que no pas dedicar-me a la música o quan feia exposicions. Ara potser que ja estic acabant la meva etapa com a notari, potser em puc dedicar més a la música, però jo sempre dic el mateix, jo des de les 8 del matí fins a les 8 de la nit soc notari, i de les 8 de la nit fins a les 8 del matí de l'endemà soc músic, amb el qual això vol dir, ja pots imaginar-te, hores de son, fins a setmana, etc. Doncs Josep Maria, moltíssimes gràcies, i nosaltres us deixem amb l'Orquestra Simfònica i Cor de la Filharmònica de Kharkiv. I acabem amb més música, perquè avui, a les 7, o sigui que us haureu d'afanyar si els voleu veure, però veure aquí, doncs el projecte Bossa Nova Revisited, que actua en concert a la sala Jamboree. Amb Ramiro Piñeiro a la guitarra i a la veu, la formació porta el jazz brasiler a Barcelona i ret homenatge al pianista i compositor Joao Donato. Nosaltres marxem fins demà, que tornarem amb més actualitat cultural a partir de les 5 de la tarda, com sempre, a la plaça de la Cultura, aquí, a plaça Kirchner. Fins llavors.